Pelailles, com va l'assunt? Sí, efectivament, m'ha tallat el pèl. Ja era hora, ja estava bé de que tinguera el monyo llarg, que pareixia algun de la família Adams en el monyo tan llarg. Però bé, no anem a parlar avui del meu pèl, perquè ja estic fart de parlar del meu pèl. Avui la veritat és que tenia ganes de fer un vídeo un poquiu més especial de lo que estem acostumbrats al canal, veritat. I és que estic completament segur de que molts de vosaltres heu estat sentint d'esta nova moda que són els spinners. Que meravellós que és internet brindant-nos en una altra nova moda, en una altra nova tendència que són la dels spinners. I com molts de vosaltres en algun que altre directe per Instagram i per YouTube m'heu dit fes-lo dels spinners, parla dels spinners, vull-nos els spinners. En fi, com tots heu insistit, he decidit fer un esforç, com a youtuber que sóc, baixar als xinos més propers que n'hi han de ma casa i després de grans lluites, grans batalles i un gran coratge, he aconseguit l'spinner més barat que n'hi havia i així està. Se pot saber què estic fent de la meva puta vida? I què passa? Que si teniu la meva edat o la vintena o sou de la meva generació, probablement haureu sentit algun comentari en plan però com collons pot n'hi haure algú que es gasta diners en esta puta merda? Si l'únic que fa és girar. Què basura és esta? I si vos dic la veritat, anava a fer un vídeo burlant-me, perquè jo sóc molt burlón, i criticant els fidget spinners, perquè com tot el món està parlant d'ells, en plan wow, fucking tricks, oh my fucking god, pues jo anava a fer un vídeo criticant-los, però de repente vaig pensar i vaig dir hòstia René, pensa més. Entonces vaig pensar més i vaig decidir que tenia que fer algun tipus de reflexió, perquè això no podia quedar-se així i no tenia que fer sempre el que fan els mateixos, no? Entonces vaig pensar, hòstia, som una generació que odia tot el que les altres generacions que venen per darrere nostra fa, no? És a dir, si troben una nova tendència, una nova moda, sempre ho critiquem i diguem, però anem a veure sols perquè ens pensem que la nostra generació és la millor i ens pensem que les generacions que van per darrere nostra sols van de mal a pitjor. Però que això no ha passat ara, ha passat sempre. Si se'n recordeu, no fa molt de temps, quan nosaltres érem xicotets, els nostres pares barra abuelos també ens criticaven a nosaltres per fer les modes que eixien i les tendències que eixien. O si no, recordeu-ho bé. Me caguen l'hòstia xiquets d'avui en dia, les seues musiquetes, les seues Game Boys i els seus Pokémons. Quan nosaltres érem joves sí que jugàvem a jocs de veritat, jugàvem al pic i maneta i escoltàvem música conforme de humana. Escoltàvem a Mecano, escoltàvem a Hombres G i a los mojinos escocillos. Estic segur que molts que teniu la meva edat heu escoltat això, no em digueu que no. I sí, això ells no ho entenien perquè eren vells i no entenien les noves modes que eixien, les noves tendències, i no ho entenien perquè eren vells, eren haters nostres, no? Ara, mirem-nos en l'espill. Qui és el hater ara, Som nosaltres, me caguen la mare com a parit. I és que estem fent literalment el mateix, però en l'actualitat. Me caguen l'hòstia xiquets d'avui en dia en les seues patinets, els seus spinners i la cançó de Despacito. Quan jo era jove sí que jugàvem a jocs de veritat i anàvem en bici de per ahí i escoltàvem música com Déu mana, com Amaral, l'Oreja de Van Gogh i Extremoduro. És que me caguen l'hòstia, la generació meua, la dels 20 anys o els millennials, no? És que sempre, si farem uns vuelos i és que encara no tenim ni 30 anys, és que me caguen la mare. Apunta-seu, senyor alcalde, apunta-seu. Sincerament, jo crec que tot això ve degut a la nostra arrogància, perquè nosaltres, els jovenets, hem tingut una bona infància. Segur que algú ara me diu, ja no he tingut una bona infància. Pues tu no, eres la sessió, enhorabona. Però conforme estava dient, molts de nosaltres hem tingut una molt bona infància i volem que les generacions que venen per darrere nostra tinguin la mateixa infància que tinguem nosaltres o inclús millor, veritat? Per això, quan les generacions majors veuen a xiquets amb tendències com aquesta, sempre veuràs dir una frase com me caguen la puta la joventut d'avui en dia, estos són els xiquets que mos tenen que mantindre, pues si mos tenen que pagar estos l'asilo estem apanyats. Però ojo, que tampoc vaig a fer un vídeo diferent d'estos xoguets, perquè sí, és que estic d'acord, són estúpids i tenen un poc trellat. Però és que collons, eixa és la seva puta funció, tenen que tindre poc trellat, són xoguets. Sols són xoguets. Bienvenidos de nuevo al campeonato de bolos de Point Rismo. Sí, que hay más emocionante que los bolos a nivel profesional, Por los cielos navegué, más allá del sol. En mi sueño yo volé, pero el sueño terminó. Ahora sé por qué me han hecho así y para qué. Eres un juguete, no puedes volar. No habrá más estrellas que ver. Mas no puede ser. Si yo quiero podré soñar como una
sabe volar sobre las nubes y el mar. Si volar ¡Hasta el infinito y más allá! pero no hay más estrellas que ver. Mamà! El que passa és que alguns hem crescut i hem maurat i per això diguem que aquests objectes, aquests xoguets, són estúpids i tenen molt de poc trillat, pues, perquè nosaltres ja hem maurat, però per als xiquets això és la puta bomba. És a dir, això té poc trillat, vosaltres en recordeu de lo que jugàvem nosaltres quan érem jovens? Jugàvem en tassos, jugàvem en plastiquets que eren aixina. Els tassos eren com una peça, un tros de plàstic redonet amb el teu Pokémon preferit. Jugàvem a conquistar els tassos d'un altre mitjançant una batalleta que era pegar-li a l'altre tasso i que li donares la volta, no? És que, i això era brutal, això era bestial, i era el que molava per aquell entonces. I sí, sé que algú m'eixirà dient-me hòstia, Renau, però és que en això podies jugar i entretindre't, i en això l'únic que fa és girar. Anem a veure, pareu-se a pensar. En la nostra època teníem una cosa que es deia Beyblades, que era una cosa que tu tiraves i tenies que lluitar perquè es xocara contra l'altre adversari i el que més durava pues guanyava, no? També teníem un xoguet que consistia en una espècie de serp, no?, que era elàstica i si la tiraves a la paret s'apegava, no? Hi ha una anècdota molt divertida que em va passar a mi, que estava en una comunió i la vaig liar, és que la vaig liar. Estava en la comunió i estava jo sentat fent la mà, com sempre. Pues jo se m'ha ocurrit la genial idea de tirar-la al banc de missa i se va pegar. Què va passar? Que una dona se va sentar damunt i ma mare li va dir a la dona: senyora, és que té la serp en el cul. I la dona va pegar un bot que jo crec que a dia d'avui encara està en la fe o encara està en l'Hospital de la Ribera. I això era un xoguet que a mi m'encantava, tio, i era absurd i era estúpid, tenia molt de poc trillat. I què passava? Pues no passava res, tio, eren les modes, les modes. Així que si pensaves que este vídeo anava a ser de crítica als fidget spinners, ho lamento moltíssim. De fet, et vaig a mostrar algunes de les habilitats i qualitats que pots fer en alguns d'estos objectes de la termodinàmica profunda. Mira. Bueno, no ha quedat bé això. Pots canviar-te el de mà, llançar-lo i recollir-lo amb la mateixa mà, canviar-te el de dit, tocar la guitarra amb ell, inclús pots utilitzar-lo com a barcòpter o casquet volador, utilitzar-lo com a estrella ninja per atacar els lladres que entren a la casa. Pots dibuixar dos collons perfectament dibuixats i calcats, així n'és. Pots llevar-te les pets amb ells, utilitzar-lo com a imà de nevera. També per a regular-te la vista quan vagis a l'oculista. Millor o pitjor? Més o menys igual. Sigues un gangsta i decora el cotxe amb el teu spinner. I també pots utilitzar-lo com a boomerang, encara que no torne. En realitat tampoc se poden fer moltes coses en els spinners, no? Però és que, anem a veure, costen... Este m'ha costat 3 euros. Què voleu que faig amb 3 euros? Que salve a la humanitat? Que salve a Espanya de Rajoy? En fi, nosaltres no creixerem de la mateixa manera que van créixer els nostres pares i els nostres pares no creixerem de la mateixa manera que van créixer els seus pares. És a dir, que els xiquets d'avui en dia no van a créixer igual que creixerem nosaltres, Per tant, si teniu la meva edat, m'agradaria que eixireu ahir, eixireu al carrer i a la pròxim xiquet que veguereu digueu-li: xiquet, vaig a aplastar-te la puta cara. Bueno, crec que se m'està anant la perola. El que volia dir és que m'agradaria que eixirem ahí fora i una vegada eixim ahí fora reflexionem i deixem que els xiquets siguen xiquets i nosaltres siguem nosaltres. Perquè n'hi ha algun de nosaltres que encara continuem siguent xiquets. Jo no, jo soc molt madur i ara tinc una faena bestial. Així que gràcies per veure el vídeo i sé que este vídeo ha sigut més diferent del que estem acostumbrats en el canal, però necessitava dir aquesta reflexió a tots vosaltres, necessitava que mos paràrem a pensar perquè moltes vegades no ens posem a pensar, és que és així, no ens posem a pensar i amollem cada puta merda per la boca que no és normal, I altra cosa antes d'anar-me'n. Este estiu, el més segur és que vaig al FestJoc. El més segur no, segurament, seguríssim. Vaig anar al FestJoc, un festival de música en valencià que celebra a la localitat de Benlloc. I per què vos dic això, collons? Doncs perquè vaig a sortejar una entrada entre tots vosaltres, entre les pelailles, perquè pugueu anar també i podeu estar ahí i a veure si mos veguem, segurament sí, collons. Així que l'únic que teniu que fer per a participar és, ja sabeu, marcar-se un licazo en este vídeo i comentar: Renau, FestJoc, una cosa relacionada al FestJoc, lo que vulgueu, lo que vos dona la gana, Ens vegem al pròxim vídeo, pelailles, espero que vos hagi agradat molt este i espero que hàgiu quedat bé en els exàmens, que jo crec que sí, jo vos veig la cara que feu, jo crec que sí, I res més, a passar-ho bé i a gaudir del caloret que ja el tenim així, Ale! Y que no me digan en la esquina, el Renau, que
no sea bobo y no sea torpe.